Dani, avui ens portes imatges d'una gran nevada, en un lloc que és habitual que nevi, al Canadà, però Déu-n'hi-do, no? Ha estat rècord. A la zona de Quebec, doncs, una nevada de mig metre, 50 centímetres. S'ha batut l'anterior rècord, que era de 43 centímetres. Ha començat fort doncs, aquest mes de desembre. Estem ja a les acaballes, però podríem dir que aquest hivern ha estat la primera tempesta així una mica forta en aquesta zona de Canadà. Al Canadà, entre 10 i 20 centímetres, la zona de Quebec, aquest mig metre. S'han cancel·lat més de 70 vols a la zona de Toronto i fins i tot més de 100 vols cancel·lats a Montreal. Aquesta gran tempesta va ser ahir, les imatges arriben avui. És a dir, una tempesta de neu de les fortes, de les històriques. I el contrast ens el dona una mica l'hivern que estem tenint aquí. Sí, exactament, perquè aquí de neu o de nevades ni en veiem ni de fluixes ni de fortes. És a dir, que la cosa està una mica a l'espera que ens arribi una mica de neu o de fred, i de moment fred fort no en vindrà, nevades tampoc, cap de setmana amb sol i núvols prims, demà una mica de vent de garbí, la temperatura al migdia puja una mica, i diumenge a la matinada un petit front de núvols, poca cosa. L'altre front ja seria el dia 1, quan comencem cap d'any, doncs. Molt bé, doncs de seguida ens amplies tota aquesta previsió, totes les dades del que ha de passar pel que fa a la meteorologia els pròxims dies. Nosaltres ho deixem aquí, que passin un bon cap de setmana. Bona nit.